Benvinguts a aquestes jornades de debat Covid-19, que entenc que són un exemple que hi ha temes que es poden abordar col·lectivament des de les diverses experteses dels membres de l'Institut, com és el cas. Si es veu el programa, realment són molts els àmbits i moltes les persones, els membres de diferents seccions. També una altra cosa que crec que val la pena esmentar, perquè si no la llufa la tenim penjada a l'Institut des de sempre. Quan convé, podem ser relativament ràpids quan la situació ho demana i organitzar en un temps relativament curt jornades com aquesta. És segur que no hem exhaurit tots els temes que la Covid-19, no només els sanitaris, els econòmics, els ambientals, etc. Ni ara ni més endavant, perquè segurament ja sigui perquè millorarà el tractament, ja sigui perquè, espero que no, però podria ser que tinguem alguna sorpresa amb alguna variant nova, no? Per tant, pot ser molt bé que passats uns mesos calgui tornar a fer un debat d'aquest estil. També, això ja ho tenen pensat els organitzadors, caldrà pensar en la publicació, ja sigui en paper o en digital, d'aquestes contribucions, perquè la societat nostra necessita que se li doni garanties, les que pot donar l'acadèmia, de coneixement sobre temes, en aquest cas aquesta pandèmia, però en altres casos també casos molt, molt diversos, no? La societat ho necessita, dic, però l'Institut també necessita demostrar que som capaços d'estudiar i divulgar temes d'interès ciutadà. Un apunt més personal. Fa un any, aproximadament, vaig publicar un article d'opinió que diferenciava entre cignes negres i rinoceronts grisos. Els cignes negres eren aquells esdeveniments catastròfics dels que no es tenia experiència prèvia. I es deia, és que la Covid, la pandèmia, no n'havíem vist mai cap com aquesta. No era cert. Era un rinoceront gris, en el sentit que era una cosa terrible, que la veiem lluny i que semblava que no ens faria mal, però que efectivament es va acostar i ens va fer mal. M'agradaria poder dir ara que en un altre símil animal, si se'm permet, la Covid-19 està en camí de convertir-se en una rata de laboratori, que segurament és l'animal més estudiat i del que coneixem més el funcionament. Potser ara encara no, però espero que aviat pugui passar això, que el coneixement que se'n tingui en tots els àmbits ens permeti, en una situació posterior, doncs, no tenir els ensurts i poder tractar millor totes les derivades, bàsicament les sanitàries, però també les altres, de la Covid-19. La meva felicitació sincera a les seccions de l'Institut, que han treballat ràpid i bé, i encara que aquest pot ser el darrer missatge que els adreci com a president de l'Institut, els encoratjo a trobar altres temes tan actuals, tan necessitats de ser tractats des de la nostra expertesa com aquest, per seguir oferint a la societat catalana el coneixement acadèmic que l'IEC pot fornir, a part dels seus estudis aprofundits en àmbits que poden resultar molt allunyats del coneixement de la ciutadania, del ciutadà promig. Per tant, bona feina, i bona feina també amb el que a partir d'ara podrem sentir. Jo aniré entrant i sortint, perquè tinc, ho comentava fa un moment, la meva agenda està més plena del que jo voldria, però vaja, espero poder assistir a bona part de les comunicacions que he vist al programa. Moltes gràcies i endavant. Moltes gràcies, president. Com has dit, venen de la consciència que vam tenir durant l'any darrer de que aquesta emergència en la que ens trobàvem d'una gravetat grandíssima, d'un punt de vista sanitari, d'un punt de vista de preu amb malalts i morts, i que les mesures que han degut de prendre's
han tingut un cost grandíssim per a la nostra societat, econòmic, social, inclús les nostres institucions d'educació, que ens són tan properes, doncs han tingut un cost grandíssim tot plegat, no? Per tant, nosaltres vam pensar que havíem d'intentar col·laborar amb reflexionar, amb tenir tots plegats, intentar saber les raons d'aquesta gran emergència i que com podríem fer, quin missatge podríem enviar nosaltres a la nostra societat de com hem de preparar-nos i hem de reaccionar. Hem reaccionat bé? Hem fet tot el que hem pogut? Jo crec que la situació molt clarament ha tingut un cost tan alt que aquest tipus de reflexió crec que és important que la fem. Per tant, pensàvem que l'Institut era la seva obligació, d'alguna manera, de col·laborar amb aquesta reflexió, perquè és una institució, totes les institucions acadèmiques dels països avançats han treballat per transmetre aquestes reflexions a la nostra societat i no podíem quedar enrere. De fet, vam començar a parlar-ne entre els presidents de les diferents seccions a mitjans de l'any darrer i vam dir, bueno, retardem-ho fins al maig de l'any vinent, que tot estarà acabat. Com que aquesta emergència ens ha donat tantes sorpreses que ens fa que en aquests moments estiguem lluny de que tot estigui acabat, encara és que si malgrat, gràcies segurament a aquests, que a fi, les vacunes, sobretot, els tractaments, com els sistemes mèdics han sabut tractar, com la societat doncs, ha reaccionat amb quarantenes, amb mascaretes, amb confinaments, amb de totes maneres, hem pogut, més o menys, ara en aquests moments, començar a pensar que en algun moment deixarem enrere aquesta pandèmia. Segurament. Tampoc hi ha tantes sorpreses que no podem assegurar-ho. Per tant, pensàvem que nosaltres havíem de reaccionar d'alguna manera. I el que vam proposar és l'Institut de 5 seccions, una secció de ciències biològiques, de ciència i tecnologia, d'història cardiològica, filològica i de ciències socials i filosofia. Filosofia i ciències socials. I, per tant, el que hem pensat és organitzem 5 blocs de discussió. Comencem pel que és més obvi, la biologia. La biologia, els tractaments, la medicina. I, a més, si volem reflexionar, doncs, en un punt de reflexió ètica, filosòfica, en aquest sentit. Aquest primer, després, finalment, com aquest ha estat, evidentment, per raons òbvies, és especialment ple de possibilitats, doncs hem preferit allargar-lo més i fer avui només aquest debat. Demà tindrem un sobre els aspectes més d'estructura sanitària i d'història, perquè la història també, i l'estructura sanitària és el producte de la història, també. Després de com hem parlat d'aquest tema, de com, quins efectes tenen sobre la nostra economia i, finalment, quines reflexions de tipus tecnològic podem preveure. Per tant, aquesta és l'estructura d'aquests debats. Aquests debats el que hem fet és demanar membres de l'Institut, però no únicament, sinó també a persones que pensem que ens poden aportar punts de vista importants, i demanar-los que participin en aquests debats, però sobretot que ens donin també una contribució escrita, que ells ja tenen tots a la seva disposició, encara que no editada, si és tal com va, tal com està, tal com ens ha arribat. I, per tant, el debat d'avui
Són intervencions relativament curtes, amb quatre blocs, que tindran doncs, uns 30-20 minuts d'intervenció amb un petit debat amb cada un dels blocs i un debat final per acabar de discutir aquest tipus de reflexions. Amb aquestes reflexions, amb els textos d'aquestes reflexions, des de l'Institut intentarem fer un text final de reflexió i unes conclusions que nosaltres intentarem doncs, acabar de discutir i que publicarem en algun moment doncs, a la tardor d'aquest any. I esperem que això sigui útil. Per tant, jo crec que ja és el moment de començar. Aquest debat d'avui doncs, comença en tres intervencions que ens parlaran del virus i el seu entorn. El virus com a tal, què podem dir del que sabem i del que podem tractar, de les interaccions amb els animals, que pel que sembla ha estat el seu vector, encara que encara doncs, hi ha les seves discussions, que ja en parlarem, i finalment també de la importància que té l'entorn social i ecològic en el qual ens trobem. Segurament una de les raons per les quals això s'hagi provist és aquest entorn ecològic. Per tant, aquestes tres intervencions, que seran de Joan Jofre, Júlia Vergara i Jaume Terrades, començaran amb aquestes intervencions. Per aquestes tres intervencions tenim previstos 30 minuts. Jo avisaré en l'intervenent a partir del minut 7, i per tant, si podem tenir una petita discussió en aquest bloc, després passarem al següent, que ja parlarà més d'epidemiologia, i després de tractaments, vacunes i com ho hem controlat, com ho hem avaluat, i finalment una reflexió sobre quines reflexions des de la integritat científica i des de l'ètica del tractament nosaltres podem fer. Per tant, jo crec que començarem ara mateix i passo la paraula al doctor Joan Jofre perquè ens comenci aquest debat. Joan, sisplau. En principi, jo he fet una cosa que he procurat fer-la utilitzant el mínim possible de terminologia molt científica. També us haig de dir que jo he fet virologia durant molts anys, els darrers anys ho he fet més amb virus de bacteris, i que amb coronavirus no hi he treballat mai, malgrat que el coronavirus sí que ha treballat amb mi perquè em va enviar a l'hospital l'any passat, o sigui que algun contacte hi he tingut. He preparat només quatre diapositives per, diguem, comentar alguns aspectes molt simples. Els virus són d'identitats biològiques, per no entrar en el debat de si són vius o si són morts, més abundants del planeta i de pràcticament tots els ecosistemes. En general, els més abundants són els virus que infecten bacteris, que sabem cada vegada més que juguen un paper molt important en l'esdevenir de molts ecosistemes. Només per posar un exemple, en el nostre digestiu, el contingut del recte, en tenim entre 2 i 3 per 10 elevat a 11 per gram i amb una diversitat que recentment s'acaben de descriure que amb estudis de metagenòmica han trobat més de 120.000 genomes no redundants. O sigui que quan d'una cosa n'hi ha tants, alguna cosa important fa. I per tant, formen part de la vida, malgrat que de tant en tant n'hi ha algun que es desmadra i ens genera doncs, la quantitat de problemes que ens està generant el SARS-CoV-2. Els virus necessàriament multipliquen dintre d'una cèl·lula i molts ja ho sabreu, però altres potser no. Els virus tenen dues fases. Tenen una fase que en podem dir fase extracel·lular, que són els virions o partícules víriques. Són partícules inerts, no tenen cap mena de detectisme, no es mouen buscant hostes, i fora de cèl·lules només
no repliquen, només sobreviuen i sobreviuen en funció de moltes coses, de si formen part d'agregats, si estan units a superfície, en funció del mateix virus, no és el mateix un virus amb embolcall que un virus amb sense, o depenen també dels agents estressants exteriors. Els naturals, doncs, trobaríem la temperatura i el contingut, la humitat ambiental, i entre els antropogènics, doncs, trobaríem els desinfectants i radiació ultravioleta en suen. Aleshores, repeteixo, aquesta és la part extracel·lular, després el virus entra a dintre les cèl·lules i el virus es desmunta totalment. És un conjunt de bacteris, de molècules sueltes, per tant, el virus ni es troba ni es veu. És a dir, són dues fases totalment diferents. Aleshores, el SARS-CoV-2, que és el nom de l'espècie, en biologia ha sigut molt difícil aplicar la taxonomia linneana, és a dir, que les espècies tinguessin nom de gènere i nom d'espècie, entre altres coses, perquè hi ha un Comitè Internacional de Taxonomia de Virus que moltes vegades se li adelanta en altres instàncies. Només en alguns casos, en aquests moments, ja hi ha noms de gènere i espècie, però no és el cas del SARS-CoV-2, que el nombre d'espècies és aquest. Pertany als coronavirus, no entrarem sistemàtica, de la família dels coronaviridae. Van ser descoberts el 1933 amb una malaltia de pollastres i van rebre el nom de coronavirus l'any 1967, precisament per aquesta forma que tenen les imatges al microscopi electrònic de transmissió. Aleshores, si fem una mica d'esquema de com és aquest virus, avui ja s'ha estudiat tan ràpid que ha sigut possible, doncs, ja tenir una descripció del virion molt neta. Aleshores, aquest és un virus que de genoma té un ARN monocatenari en sentit positiu. Això vol dir que pot servir d'ARN missatger i que aleshores no li fa falta que a dintre del virus, per exemple, hi vagi una RNA polimerasa ARN dependent, que sí que van en els monocatenaris en sentit negatiu. Per tant, aquest ARN monocatenari hi va unit una proteïna que en diem la proteïna N i es forma una nucleoproteïna. En aquest cas no es fa una càpside ben estructurada com molts altres virus. I aquesta nucleoproteïna està recoberta per un embolcall que té les característiques de les membranes bipolars, a la que s'han insertat, diguem, o s'inserten, diferents proteïnes. La més important de tot és la proteïna S, que són uns trímers que formen el que en diguem les espícules o les espigues, o digueu-li com vulgueu, que té aquesta forma, que és el que dona, diguem, aquest aspecte a les partícules. Té uns 20 nanòmetres, per això es veu tant, i ja en parlaré, és el que es parla sempre, que els anticossos contra aquesta proteïna és precisament, de moment, el que es va al darrere amb les vacunes, i amb els anticossos que es puguin fer servir per tractar la malaltia. Però vaja, tot això ja us en parlarà molt millor que jo el doctor Clotet. Després hi ha dues proteïnes que no sobresurten, una és la proteïna E i una altra és la proteïna M. És a dir que estructurals en el virus només hi ha, diguem, quatre proteïnes. La proteïna del nucli, la proteïna S, la proteïna E i la proteïna M. Com tots sabeu, el genoma es va seqüenciar rapidíssimament, 15 dies, 3 setmanes, i no entrarem en debat perquè no en sé prou. Sembla que en aquesta seqüència no hi queden petges de manipulació al laboratori. Suposo que parlaran de l'origen en la xerrada de demà passat,
per lo que he vist, però sembla que petges de manipulació humana no n'hi ha. Aleshores, els virus, com us deia, només poden multiplicar a dintre d'una cèl·lula. Aleshores, en el cas dels virus animals, i els bacterians també, però funciona una mica diferent, hi ha d'haver un receptor a la superfície perquè sigui reconegut per una proteïna o una molècula del virus que infecta i es pugui reunir. En aquest cas, diguem, hi ha moltes cèl·lules que tenen receptor pel SARS-CoV-2 i això fa que infecti a diverses cèl·lules diferents del cos humà i a diversos teixits, i també sembla que fa que infecti a diferents animals. Diguem, aquesta seria la part dolenta. La part bona és que això ha permès trobar immediatament molts cultius cel·lulars en els que el covirus creixés i, per tant, això ha permès investigació bàsica, permès producció de virus, etc etc etc. 7 minuts, Joan. Eh? 7 minuts. 7 minuts? Bueno, un cop unit al receptor amb l'ajuda d'un parell de proteïnes de la molècula, d'enzims, entra dintre la cèl·lula, es desmunta, el virus, com us deia, desapareix tota l'estructura del virus. Aquesta RNA va als ribosomes, fa una replicassa que copia l'ARN perquè ha d'anar fent còpies per fer més ARN messatger i per fer més genomes. I aleshores aquest ARN messatger va en els ribosomes i fa totes les proteïnes necessàries perquè al cap de, quan n'hi ha prou de totes, d'una manera més o menys, vaja, més o menys no, d'una manera automàtica o espontània, es reuneixen les noves partícules de virus que en aquest cas adquireixen la membrana, les membranes de l'aparell de Golgi, i després el virus és expulsat a l'exterior i tenim els virions. En el cas del virus del Covid, aquest procés dura unes 10 hores. El procés d'entrada uns 10 minuts i aquest procés unes 10 hores i el nombre de virus que es produeixen és de 1.000, aproximadament. Hi ha un altre sistema que passen de cèl·lula a cèl·lula, i això també algun dels metges que parlaran sap més que jo, però aquest virus també provoca fusions cel·lulars i pot passar d'una cèl·lula a l'altra sense haver de passar per l'exterior. Això és alguna complicació addicional, però és el que tenim. Finalment, faré uns comentaris sobre el genoma. Aquest genoma és gran, té uns 30.000, per ser ARN és gran, té uns 30.000 nucleòtids, però no és el més gran. Hi ha algun coronavirus que afecta planàries que té pràcticament 40 i té entre 10 i 14 del que en diem codis oberts de lectura, molt més coneguts com a ORFs, dels que els dos, n'hi ha dos de la part de l'extrem 5' que sintetitzen poliproteïnes. Després aquestes poliproteïnes són tallades per unes proteases específiques, que és un bon blanc per trobar antivírics. Suposo que pel que he llegit, el Pfizer ja ha aplicat per un antivíric, que és precisament una proteïna, que afecta aquestes proteases, i aquí això sintetitza unes 16 proteïnes, que són les proteïnes que es fan servir per tot el tema de replicació. Després hi ha els ORFs de 4 proteïnes estructurals i hi ha unes altres proteïnes que en diuen proteïnes accessòries, que no se sap ben bé per què serveixen, encara, a dintre de la cèl·lula, perquè si no servissin per res a dintre de la cèl·lula, segurament els virus no els seleccionarien, per molt que després això causi problema, puguin causar problemes amb la patogenicitat, que és el que sembla que passa. Sembla que no són essencials per la multiplicació del virus. Ha aparegut una variant a Hong Kong que ha perdut l'ORF6, i segueix multiplicant. Aquest ORF6 sembla que té alguna cosa que veure amb l'inhibició del que en diuen interferon signaling. Per tant, des del meu punt de vista,
saber què fan aquestes proteïnes accessòries és fonamental perquè puguem controlar molt millor el virus i les infeccions. Entre aquestes, n'hi ha dos que jo crec, vull dir, n'hi ha moltes que són necessàries, però n'hi ha dos que crec que tenen dues propietats que mereixen una atenció especial. Una és que aquesta ARN polimerasa, ARN dependent, comet errors de motllo, de còpia, i aleshores això facilita que hi hagi recombinació homòloga. Aquesta recombinació homòloga segurament no té cap importància en l'evolució del virus en la pandèmia, però sí que pot haver tingut molta importància en l'aparició del SARS-CoV-2. I després hi ha un altre enzim, que tampoc és freqüent, que és un exonucleasa, que li dona la capacitat de reparar a un virus ARN. Això tampoc és freqüent en els virus ARN, i en realitat això, encara que ens pugui semblar que muten molt, en realitat muten menys que altres virus, i així el que sembla que muten com una vegada i mitja menys que el virus de la grip i dues vegades menys que el virus del SIDA. Això és molt probablement degut a aquesta exonucleasa. Jo aquí ho deixaria, que he intentat fer un resum molt bàsic del que és el virus, que després suposo s'anirà incrementant amb el que ens explicaran alguns altres ponents. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, doctor Jofre. Moltes gràcies. Ara passem a la Júlia Vergara, que ens parlarà de la interacció d'aquest virus amb animals, possibles vectors i models que hem fet servir per estudiar-lo. Endavant, sisplau. Hola, bona tarda. Bueno, espero que se'm senti bé i pugueu veure... Ah, perfecte. Sí? Perfecte. Res, he preparat també quatre diapositives per obrir una mica el debat. Em presento ràpidament. Jo sóc la Júlia Vergara Alert, sóc veterinària i doctora en Medicina i Sanitat Animal a l'IRTA Cressa. Llavors, bueno, nosaltres ja fa anys que treballem en coronavirus. Des del 2013 jo vaig començar a estudiar-los a Alemanya i quan vaig venir aquí a Barcelona doncs, vaig continuar-hi. Però de coronavirus, com bé ha dit el meu company, el doctor Jofre, doncs ja els coneixem de fa molts anys en diferents espècies animals. El tema és que fins fa unes dècades es consideraven que els coronavirus eren molt espècies específics. Val? És a dir, hi ha coronavirus en els gossos, hi ha coronavirus en les persones, que també els coneixem com que causen refredats comuns, però no va ser fins al 2002-2003, quan vam conèixer el SARS-CoV-1, que va fer aquest gran salt entre espècies. Llavors, anant-nos ja una mica més general, no només focalitzant-nos en coronavirus, com es transmeten les malalties entre espècies animals, inclòs l'espècie humana, i aquesta interacció entre animals i humans. Doncs bé, les zoonosis, que de fet són les malalties amb les quals jo m'hi porto dedicant des de l'inici de la meva carrera científica, són malalties que es transmeten d'animals a persones i, de fet, són molt importants i tot el que és el sector veterinari, biòlegs, incidim molt en aquest concepte, que no és que sigui nou el concepte d'una salut, el One Health, es va parlant des de fa molts anys, però bueno, al final tots anem com anem molt enfeinats i sembla que cada sector treballa per la seva banda. Penso que ara, i per exemple, molt particularment en el nostre cas, ho hem posat més que mai a la pràctica i, de fet, bueno, amb el grup del doctor Bonaventura Clotet, és un clar exemple del que estem fent, del treballar una salut. Nosaltres som la part veterinària, ells són la part mèdica, també estem amb el tema de supercomputació. És unir una mica aquests esforços perquè, de fet, com diuen aquí, el 75% aproximadament de les malalties infeccioses emergents són zoonosis. I de fet, el 60% de malalties infeccioses en humans són d'origen zoonòtic, és a dir, que provenen dels animals. Aquí va una mica, hi ha diferents, en aquesta diapositiva podem veure diferents malalties que tenen origen, bé sigui en la fauna salvatge o en el que serien més animals domèstics i aquesta interacció amb les persones. En aquest gràfic central hi falta una mica una part també molt important que també pot servir per obrir debat del triangle, que sí que el veiem aquí a mà dreta on diu
One Health, una salut, que és la part ambiental. És a dir, no? La part de salut animal, la salut pública, però també, evidentment, no? Vivim en un medi ambient i ja veurem com pot afectar, no? a la nostra acció en el medi ambient a l'aparició d'epidèmies i pandèmies. Com diu aquí, no? Us estava parlant de percentatges i és que es calcula, no? que a nivell mundial cada any hi ha aproximadament 2,5 bilions de casos de malalties zoonòtiques amb unes 2,7 milions de morts associades. Aquí parlem tant de, no? tuberculosis, ràbies, bé, veieu tot, eh? Coronavirus, tots aquests malalties infeccioses. Hi ha diferents rutes de transmissió, ho he simplificat una miqueta, no? per entendre, no? com poden passar d'animals a persones i sobretot ja si pensem més, no? amb animals salvatges. Doncs tot pot ser per un contacte directe, un indirecte i un també molt important i que no hem d'oblidar, no? els vectors. Els vectors, que n'hi ha de molts tipus, però molt important, no? tot el que serien insectes, mosquits principalment. Són organismes que transmeten les malalties entre animals en si, entre diferents espècies animals o entre la mateixa espècie animal i també entre animals i persones. El contacte directe doncs, seria aquest contacte, no? Per exemple, amb fluids corporals dels animals, bé sigui amb saliva, amb la sang, no? tocar la pell d'un animal infectat, tot depèn també del patogen del que parlem, eh? O fins i tot mossegada, no? d'un animal. I un indirecte seria més doncs, consumir productes que estiguin contaminats, productes animals, evidentment, o aquest contacte amb una aigua, un terra, objectes o altres no? que hagin tingut doncs, previ contacte amb animals infectats i després pugui passar a nosaltres. Molt important, eh? Ara no ens estem centrant en coronavirus, estem parlant de diferents tipus de patògens i diferents rutes de transmissió. Aquí és una mica és aquesta tríada que ja us parlava, no? I quines són aquestes interaccions doncs, tant de no? les persones, aquí dalt de tot, amb el que seria més el sistema animal, tant sigui no? que utilitzem com a animals de companyia, de granja, d'alimentació, com el que seria més a l'ecosistema natural. Com veieu, un no exclou l'altre i tots ells al final són una mica el que causarà aquesta no? emergència, reemergència de noves malalties. Si pensem més en el que fa no? la part de persones, diguéssim, què pot ser? Doncs l'increment de densitat de població, la mobilitat, clar, això ha sigut evident no? amb el SARS-CoV-2. Sí que és veritat que veiem altres aspectes. Si el comparem amb el SARS-CoV que us parlava a l'inici, no? el de fa, bueno, el de 2002-2003, hi ha altres aspectes que l'han fet que sigui més transmissible, però també la mobilitat. No té res a veure la mobilitat que hi havia fa 20 anys no? amb la que hi ha hagut ara, que d'un dia a l'altre estem a una punta de món o a l'altra. L'increment de pobresa. Però llavors, si també anem no? el que seria més els ecosistemes naturals, què passa? Doncs el canvi climàtic, la pèrdua de biodiversitat, això, tot això, la deforestació, tot això que està relacionat fa que incrementi també el contacte no? amb aquests animals salvatges. 7 minuts, Júlia. Vale, perfecte. Em moc ràpid, doncs, perquè així veurem alguns exemples no? de com la malaltia animal pot passar a les persones. Aquí veiem diferents fases, eh? El virus, en aquest cas coronavirus, no? el reservori animal, que també podem entrar en discussió, no? si se sap més o menys en aquest cas doncs, que pot ser ratpenat, en alguns casos és evident, vale? en èbola, en MERS, pot passar en un hoste intermediari, aquí estem parlant del SARS-CoV-1, que es coneix, no? el gat masquer, va saltant d'aquestes no? aquestes barreres en espècies i, a més, quan va saltant i ja passa a persones i, a més, hi ha aquest contacte persona a persona, no? la severitat del virus pot anar incrementant també fins a aquest increment de mobilitat que dèiem que pot disseminar. Exemples serien, aquí us he ficat, per exemple, no? per sortir una mica del que és coronavirus, doncs la transmissió del virus nipavirus, vale? que també el reservori no? serien ratpenats, els hostes intermediaris, diferents espècies animals i a partir d'aquí el contacte amb aquestes espècies. Però també, per exemple, no? també bastant famós, per desgràcia, no? el cas d'èbola, no? que l'hoste primari serien els ratpenats també i com a hostes secundaris en tenim diferents. I llavors, per contacte no? amb aquestes secrecions, amb aquests fluids, doncs es transmet a les persones.
I a l'últim, doncs, de coronavirus, el que sabem, no? Com us deia, a mà esquerra tenim els coronavirus tradicionals humans causats de refredats comú, així per norma general, no és només que causin refredats comú, no? Però, i a mà dreta els tres grans coronavirus, no? Altament patogènics que coneixem fins a dia d'avui, el SARS-CoV-1, el 2 i el MERS-CoV. SARS-CoV-1 coneixem, no? El reservori ratpenats i a l'hoste intermediari, després va passar persones. El 2 i el MERS creiem, no? Es creu amb bastanta solidesa que el reservori són els ratpenats. No es coneix a dia d'avui cap hoste intermediari del SARS-CoV-2, però sí del MERS, no? Que són tota la família de camèlids, els dromedaris, bàsicament. I després aquesta interacció, bueno, aquesta transmissió entre persones, que pot ser des de baixa, no? Que seria en el cas del MERS, fins a molt elevada en el cas del coronavirus 2. I ja per últim i per acabar, doncs això, no? Que realment penso, torno a incidir en el concepte de One Health, d'una salut, per combatre futures pandèmies, perquè al final una futura pandèmia podria ser fins i tot pitjor que aquesta actual, perquè el que estem fent és pressionant, no? A la natura, destruint els ecosistemes, degradant l'hàbitat de moltes espècies animals, i això el que fa és que aquestes espècies acabin interaccionant més amb nosaltres. I amb això acabo la xerrada i ja obrirem el debat més endavant. I bueno, el que us comentava, això és una miqueta, no tant per fer propaganda del consorci que ens ha permès treballar des de fa pràcticament 15 mesos, no? amb aquest coronavirus, amb el SARS-CoV-2, i ens ha permès avançar moltíssim. Però sí per incidir una miqueta, no? Doncs aquí hi ha tres d'aquestes branques, el sector veterinari, que seríem des d'Irta Cressa, el sector mèdic, no? Des d'Irsi Caixa, i el que seria més prediccions, in silico, que seria el Barcelona Supercomputing Center. Moltíssimes gràcies, Júlia. Perfecte. I aquesta presentació jo crec que dona la porta perfecta perquè el doctor Jaume Terrades, doncs, també ens parli d'aquests efectes d'interacció amb l'entorn. Endavant, Jaume. Jo parlaré dels aspectes ambientals. De fet, la doctora Vergara ha tocat una sèrie de punts que estan molt a prop del que jo tinc a dir. I bé, el primer que voldria dir és que en una pandèmia el que es transmet no és la malaltia, és un paràsit que produeix una malaltia. Per tant, ens cal conèixer les característiques estructurals i funcionals del cicle de vida i el cicle de vida d'aquest paràsit i, de pas, dels seus hostes. Com, on, en quines condicions prolifera i com i quan es transmet entre hostes, potser de diverses espècies, etc. Alguns hostes poden desenvolupar la malaltia i d'altres no. Els que no poden actuar com a reservoris. Per tant, el que tenim és sempre un complex, una xarxa complexa de relacions. No ens podem limitar a estudiar les relacions entre el paràsit i nosaltres. En la pandèmia actual s'ha vist que els virus poden infectar felins, per exemple, gats, tigres i lleons en els zoos, mustèlids, primats, etc. És segur que el seu origen és zoonòtic, com s'ha dit. Es dubta si ve dels pangolins, si aquests van ser només intermediaris d'un virus de ratpenat, etc. S'investiga si alguna espècie o algunes persones poden esdevenir reservoris permanents. Tot això ens diu que aquesta i totes les epidèmies són fenòmens ecosistèmics. El focus principal d'interès és la relació entre el paràsit i nosaltres, però el problema sanitari no es pot resoldre sense considerar aspectes no sols mèdics, sinó també veterinaris i ecològics. A més, s'ha demostrat que l'afectació de la infecció en humans varia amb l'edat, amb l'estat de salut, amb els comportaments, amb les condicions socials, etc. I que l'impacte econòmic és molt important. Això vol dir que tot el socioecosistema global en les seves múltiples dimensions, incloses les culturals, és trasbalsat per les pandèmies, com estem veient. Per situar la pandèmia en el context ecològic actual, cal dir que, en primer lloc, la possibilitat d'una pandèmia era temuda i havia estat anunciada per l'OMS i altres veus expertes. Això ja n'ha parlat el doctor, el president, abans de començar la presentació. I la raó immediata d'aquests temors
era l'aparició cada cop més freqüent de brots epidèmics originats per virus zoonòtics nous o per variants noves de virus coneguts, com el cas de la grip. Però si de pandèmies n'hi ha hagut tota la vida, aleshores per què han augmentat els riscos? La doctora Vergara ho ha dit una mica de forma ràpida i jo m'hi entendré una mica més. El primer punt és l'abundància i densitat de les poblacions humanes i de bestiar i d'aviram domèstics. Cap espècie de gran de mamífer havia estat mai tan abundant com avui l'espècie humana. La biomassa dels humans, més el bestiar, boví i porcí, és uns 14 cops major que la de tots els mamífers salvatges. La d'aviram domèstic és uns 3 cops superior a la d'ocells salvatges. Posem la biosfera al nostre servei, però l'abundància i la densitat d'humans i de bestiar domèstic afavoreixen els paràsits. La higiene, les vacunes, els fàrmacs, la vigilància de brots, mesures d'aïllament o de sacrifici d'animals ens defensen, però el món és ple d'hostes possibles. Aquest és el primer punt que jo crec que hem de tenir ben present. El segon és que sectors grans de la població viuen amb la pobresa, això també ho ha dit la doctora Vergara, i amb poca atenció mèdica, mala alimentació, poc accés a aigua potable, etc. La seva vulnerabilitat és major, a la gent pobra. Hi ha exemples també en països rics, però també hi ha gent pobra en països rics. I als Estats Units, el John Hopkins Report, que es va fer a l'agost del 2020, que era ja una mica lluny, però ja hi havia l'epidèmia, es deia que havia mort de Covid-19 un ciutadà negre de cada 1.450, un d'origen llatí de cada 3.000, un anglosaxó blanc de cada 3.350. Un 29,9% dels blancs podien treballar des de casa, cosa que només podien fer un 19,7% dels negres i un 16,2% dels llatins. Les taxes d'hospitalització per 100.000 habitants, que és un índex de gravetat, eren 46 pels blancs, 213 pels negres i 205 pels llatins. Només el 7% dels blancs no tenien assegurança mèdica davant de l'11,5% dels negres i el 19% dels llatins. Això ens diu, doncs, que a més de l'abundància de humans i animals domèstics, tenim un problema també relacionat amb la vulnerabilitat de parts importants de la població humana. El tercer punt és la globalització, que, com també ha dit la doctora Vergara, comporta un increment enorme en el transport de persones, animals, plantes i coses. Aquest transport horitzontal ha ajudat a propagar paràsits o vectors. En la darrera dècada han arribat a la península Ibèrica moltes espècies, entre elles 3 de mosquits possibles vectors de patògens. A més, els humans ocupem territoris que eren salvatges, en els que potser de tant en tant hi entrava un humà i en sortia o no en sortia, però generalment ja no tenia temps de portar una malaltia cap a les poblacions. Això ara no és així. Ara la gent està en contacte entre les salvatges i al mateix temps està en contacte amb poblacions relativament grans d'humans. Aquest procés de contacte amb els territoris salvatges, naturalment s'inicia quan es va començar la història de la nostra espècie, però es va accelerar molt quan vam començar a tenir animals domèstics fa 10.000 anys i posteriorment s'ha accelerat molt el contacte entre animals salvatges i humans que fan possibles les zoonosis a partir d'animals salvatges, depenent de l'extensió de la frontera que hi ha entre les zones salvatges i les zones desforestades o d'alguna manera utilitzades pels humans. Així que 7 minuts, ja creixen molt, per tant, gràcies, amb la fragmentació dels boscos. La fragmentació dels boscos fa que augmenti molt la longitud d'aquestes fronteres. Això afecta la xarxa de relacions de paràsits i d'hostes en els llocs de la distribució i abundància dels hostes reservoris, etc. De tots els paràsits, els que plantegen amenaces més serioses són els virus. En coneixem menys de 300 espècies de virus diferents que infecten persones, però estan apareixent a un ritme de 2 virus zoonòtics nous cada any.
Ara bé, es calcula que de virus de tipus semblants en els ocells i mamífers n'hi pot haver de l'ordre d'entre 560.000 i 700.000. És a dir, que això ens dona una idea del risc que pot suposar la nostra exposició creixent al contacte amb la fauna salvatge. Segons l'OMS, avui, les 8 malalties de major risc per a la salut humana són totes zoonosis víriques. Hem estat a la vora de pandèmies greus en diversos moments. En alguns casos hem tingut molta sort, d'altres menys, però del potencial destructiu de les pandèmies penso que ara ja ningú pot dubtar. El concepte que presideix les recomanacions, això també ho diu la doctora Vergara, és aquest d'una salut per humans, animals domèstics o salvatges i ecosistemes. I aquestes recomanacions passen per la conservació dels espais naturals, les tecnologies netes, etc. Tant la Unió Europea com la Xina o els Estats Units amb Biden, així com alguns països més petits, semblen disposats a fer aquesta aposta. Aquí sí que m'agradaria assenyalar quines són les recomanacions a fer. Es necessiten accions de llarg abast que considerin les complexes interaccions entre espècies, integrar la conservació de la biodiversitat amb les necessitats de la salut humana dels animals domèstics i dels animals domèstics, reduir el comerç dels animals vius, regular el comerç de carn i productes de pesca per reduir els moviments d'espècies, la transmissió entre espècies i el desenvolupament de noves relacions patogenostra. Els costos d'aquest comerç en impacte sobre la salut, l'agricultura i la conservació són enormes. Hi ha una amenaça real a la seguretat socioeconòmica global. Cal augmentar la inversió en infraestructures per a la salut humana i animal i per la vigilància, informació i coordinació entre agències, institucions i laboratoris farmacològics, així com per l'educació i la conscienciació de la ciutadania. Cal reduir la desforestació i la plantació humana en medis salvatges, reduir el consum d'energia i les emissions, reduir l'ús excessiu de tòxics i plaguicides, una economia circular que redueixi els residus, una vida humana sostenible amb menys petjada ecològica, i calen solucions de gestió basades en la natura des de perspectives multidisciplinars. Les mesures s'han de prendre a múltiples escales, des dels comportaments individuals, amb l'educació, la participació, etc., a municipals, comarcals i nacionals. Les estructures de govern cal que s'orientin i evolucionin per fer possible aquests objectius. Per acabar, voldria dir que des de l'ecologia s'estudien molts dels aspectes esmentats sobre els medis on viuen paràsits, vectors i hostes, les interaccions entre diferents espècies que intervenen en els processos epidèmics, els efectes en els hàbitats deguts al canvi climàtic o altres formes directes o indirectes d'acció humana, etc. En el nostre cas, puc dir que al CREAP hi ha un grup que treballa amb sensors remots sobre la relació entre indicadors pròxims de l'activitat humana basats en la contaminació i la propagació del contagi, i això pot tenir utilitat pels gestors, i també hi ha un altre grup que treballa en la distribució d'insectes que poden ser vectors de malalties, com el mosquit tigre, en un programa de ciència ciutadana. I hi hauria moltes més coses que es podrien fer, però la quantitat de gent i de recursos que tenim són limitats. Moltes gràcies i crec que això és tot. Moltíssimes gràcies, doctor Terrades. Ja passarem al següent bloc, que són el tema epidemiològic i els models matemàtics. I tenim ara, doncs, dues intervencions, la del doctor Antoni Plasència i del doctor Lluís del Sedà. Endavant, Antoni. Molt bé, moltes gràcies de nou per la invitació. I la meva aportació serà a cavall entre l'epidemiologia i les implicacions per a la salut pública, i més concretament amb aquests dos conceptes d'intel·ligència pandèmica o epidèmica i de preparació. Al voltant de tres punts que tindreu en el text. Un és que estàvem avisats però poc preparats. L'impacte d'aquesta imprevisió ha estat notable però heterogeni i, per tant, això el que planteja és que hem d'extraure algunes lliçons per a una millor preparació pandèmica i molt especialment o comptant amb la ciència i amb la innovació. Quan estem parlant de preparació, el terme és un terme tècnic, un concepte tècnic que inclou la capacitat per, d'una banda, la prevenció i la protecció, però també per la resposta, és a dir, veure-les venir, per la resposta ràpida
i per la recuperació davant les emergències sanitàries, siguin de la causa que siguin. Evidentment, avui estem parlant de causes infeccioses que són les més disruptives a curt termini, no? Són aquelles, per tant, emergències sanitàries que amenacen amb desbordar les capacitats rutinàries, no? Estàvem avisats perquè sabem d'un conjunt molt gran de diversos patògens distribuïts arreu del món i que en major o menor grau poden suposar precisament un risc pandèmic, entre ells els coronavirus, assenyalats precisament en el comentari anterior, i entre ells també la denominada malaltia X, és a dir, una malaltia causada per un patogen desconegut en el moment on aparegués i que doncs podria tenir un impacte molt notable. És a dir, que fins i tot aquest concepte de patògens, diguem-ne, quasi bé preemergents, desconeguts, estaven a la foto. I això va portar a, diguem-ne, diverses iniciatives globals per intentar assegurar quines eren les capacitats dels països. I entre aquestes capacitats, ja a principis dels 90, ja s'indicava que la necessitat de sistemes avançats de vigilància, tant en l'àmbit clínic com diagnòstic com epidemiològic, amb una escala internacional, precisament per fer prediccions plausibles sobre epidèmies futures i per prendre les accions que evitessin, diguem-ne, situacions de desastres. Això s'ha acompanyat de anàlisis més o menys sistemàtics, la veritat és que el paper segurament no aguantava tot, del nivell de preparació, aquí aquesta coordenada d'aquí és la de, diguem-ne, el nivell de preparació on apareixen països com Estats Units, com el Regne Unit, com Holanda, aquí Espanya al costat d'Alemanya, entre els països, diguem-ne, en principi amb millor preparació davant preparació pandèmica i, com hem vist, després la realitat ha estat significativament diferent. I no tenia... m'ha agradat molt la introducció del president del Joan Domènec Ros, que feia referència precisament a això, no? Que d'una banda ho hem vist com una amenaça, com el signe negre, una amenaça improbable, però amb un impacte potencial, però després, quan això ja ho teníem al damunt, ho hem vist com un rinoceront gris, és a dir, una amenaça altament probable i amb un impacte elevat, però desatesa, no? I l'exemple és que començàvem a tenir casos a Europa, mentre els xinesos estaven construint hospitals de més de 1.000 llits en qüestió de poques setmanes i semblava que això no anava amb nosaltres, no? El resultat, i aquesta gràfica la coneixen, és la incidència a finals de la setmana que ve, és evidentment un impacte global molt notable, però també desigual, i aquí si puc marcar dos àmbits, un és el continent africà, on la incidència sembla baixa, però probablement està especialment vinculada a les baixes capacitats de detecció, de diagnòstic, però en canvi en el sud-est asiàtic, amb variacions, realment aquest impacte ha sigut menor, això inclou la Xina també, i per tant algunes coses han passat aquí que tenen a veure amb la preparació, no? Sabem, a més, que l'evolució ha sigut diferent, diguem-ne, amb aquesta tendència de muntanyes russes de la qual ningú s'ha lliurat, i quan semblava que uns ho estaven fent bé, doncs es trobàvem en un creixements importants de la transmissió, i l'últim episodi d'això és el que està passant a la Índia i amb algun altre país asiàtic, com pot ser, en aquest cas, el Japó i algun altre, no? Per tant, ningú se'n lliura. I en el cas europeu, aquesta és la distribució de la incidència acumulada en aquest període, on Espanya té una posició intermèdia alta. Hi ha alguns països com Montenegro i Txèquia, que són els que aquí destaquen, també els països petits, que segurament tenen més capacitat de comptar poblacions reduïdes, també apareixen entre els més alta incidència, però fixeu-vos que països com Finlàndia, com Noruega, com Alemanya, com Dinamarca, han tingut incidències que són, diguem-ne, un 80% menys de les que hem observat en el nostre entorn. Què ve a fer la intel·ligència epidèmica en aquest context? Doncs és precisament veure-les venir, i això vol dir unes capacitats de monitoreig, de vigilància,
de detecció i de verificació de possibles casos, d'avaluació del risc, de comunicació del risc i, diguem-ne, alimentant les accions de resposta que corresponguin en cada situació. Des d'un punt de vista de recerca i d'innovació per a la intel·ligència epidèmica, diguem-ne, estem veient que estem, diguem-ne, tenim grans oportunitats que no necessàriament estaven pensades precisament al servei de la intel·ligència epidèmica, o no totes, però que ara hauríem realment de, o s'estan començant a incorporar de manera molt activa. Un és, evidentment, el Big Data i la ciència de les dades. També, òbviament, com un subapartat d'això, aspectes vinculats amb les capacitats d'intel·ligència artificial i de machine learning, però també aspectes que han estat molt quotidians, quasi bé mediàtics, i després el company que em segueix, imagino que em parla de modelitzacions de la transmissió per permetre escenaris predictius, a vegades retrospectivament, a vegades prospectivament, i també d'avaluació d'estratègies d'intervenció, com també les estratègies de monitorització, de monitoreig de patògens en humans i animals al voltant del concepte de One Health, com ja s'ha explicat en anteriors comentaris, el monitoreig mediambiental i climàtic i també allò que té a veure amb la identificació de casos, l'anàlisi de les seves agrupacions, el rastreig de contacte, finalment l'anàlisi dels brots i les tecnologies digitals en suport a això, no? I, per tant, des d'aquest element de múltiples fonts de dades, abordatges analítics potents, això ha de permetre aquest tipus de resposta, no? Igual que en les diverses fases del que és una pandèmia, una epidèmia o un brot, doncs poder també aprofitar al màxim les fonts i les diverses tècniques analítiques de les quals feia referència. Alguns reptes de la ciència en aquesta preparació tenen que veure amb la complexitat de la inter i de la transdisciplinarietat, una cosa que s'ha posat de manifest durant la pandèmia. La complexitat de donar sentit a la informació versus el molt soroll, l'ètica i l'acceptació social d'algunes d'aquests abordatges i, òbviament, la interacció amb la governança a l'hora d'utilitzar l'evidència generada per a les decisions dels governants, no? I ja per acabar, això vol dir que els països, els governs, el planeta ha de trobar les maneres de donar resposta a això. La setmana passada, com vau veure, va haver-hi aquest informe d'aquest panell independent de l'OMS, on diu clarament que els països no estaven preparats i que s'ha de donar resposta. El 2006, crec, els Estats Units van crear BARDA, una agència en resposta una mica a les amenaces que havien rebut d'àntrax i possibles guerres bacteriològiques, una agència centrada en, diguem-ne, la innovació biomèdica i la recerca. I el debat precisament actual està a Europa, on la Unió Europea està parlant d'aquesta agència de preparació europea per desenvolupar no només funcions d'intel·ligència epidemiològica, sinó també altres elements que tenen a veure amb la producció de medicaments, de diversos, de vacunes, de diagnòstics, d'equipaments, d'equips, etc., amb forta interacció amb la recerca i el desenvolupament. I acabo dient que precisament avui surt una carta al Lancet que hem signat un conjunt d'institucions europees de salut global posicionant-nos sobre algunes de les capacitats que hauria de tenir aquesta agència, en aquest cas EGRIN, que és la xarxa europea de centres de recerca en salut global, i també l'ERU, la Lliga Europea d'Universitats de Recerca, que inclou la Universitat de Barcelona. I no podem oblidar que a Catalunya cadascú haurà de fer els deures o ha de fer els deures, i a Catalunya és urgent que en les capacitats, diguem-ne, públiques, no només del sistema sanitari o del Departament de Salut, sinó en general dels sistemes públics, doncs desenvolupament aquestes capacitats, perquè, com sabem, els virus no entenen de fronteres i el que, com s'ha dit abans,
per alguns això només ha estat un assaig general de la propera pandèmia, que podria ser bastant més impactant, bastant més negativa, encara que la gent li sembli que no pot ser pitjor que el que hem viscut. Doncs sí, podria ser pitjor i no entrarem més detalls. I amb això ho deixo i moltes gràcies de nou per l'atenció. Moltíssimes gràcies. Jo crec que aquest és un tema, sens dubte, essencial i ens porta ara directament a una de les eines claus en aquest entorn, que són les matemàtiques, els seus models, les dades, la previsió. Per tant, dono la paraula a Lluís Alcedà, sisplau, endavant. El micròfon, sisplau. Ara se'm sent. Moltes gràcies, eh? Perdó, m'havia despistat. Bé, dic que m'agrada molt, jo vull connectar molt amb la intervenció anterior, donaré una visió, d'alguna manera repetiré les coses que ja s'han dit, des d'una perspectiva de matemàtic que entenc que part de la seva feina és fer models de predicció, en aquest cas. Llavors, la meva intervenció, el nucli de la meva intervenció voldria ser què fa un matemàtic quan fa models de predicció. I, clar, això, desgraciadament, no ho podré deslligar una mica de la qüestió social, de comentar una mica si hi ha hagut una avaluació positiva o no del que han fet els matemàtics, una percepció social positiva, etc. Potser començaré amb el moll de l'os, que és què fem quan ens posem a estudiar models d'aquest tipus. I dir que en la meva... Bueno, hi ha moltes aproximacions. Hi ha tantes aproximacions com científics, com matemàtics que volen atacar el problema. En la meva opinió, la paraula clau amb el tractament de pandèmies, per exemple, en epidemiologia, però en d'altres qüestions, és la modelització. La paraula clau és modelització. O sigui, per poder entendre què passa, no n'hi ha prou d'aplicar el que de vegades li diem força bruta, no n'hi ha prou d'aplicar el fet de manegar dades sense estructura. És crucial entendre quin és el model que hi ha darrere del fenomen que volem estudiar. Jo sóc especialista, abans hi ha hagut un altre panelista que s'ha presentat, jo sóc especialista en sistemes dinàmics i és el que he fet tota la meva vida, intentar entendre què és el que passa quan evoluciona el temps a nivell de possibles evolucions. Llavors, la meva xerrada serà molt de parlar, però també tinc un parell de transparències que us voldria, un parell de slides que us voldria ensenyar. I, per tant, vaig a compartir la pantalla per això. Llavors, jo simplement us ensenyaré dues coses. A veure, mai a la vida diré que el model que us vaig ensenyar ara serveixi d'alguna cosa i és útil per alguna cosa. És un model que us l'ensenyaré en aquesta xerrada per fixar idees, per intentar entendre quina és la base de les coses que fem. En general, quan ens plantegem de fer modelitzacions, hi ha moltes tècniques d'atac, però bàsicament el que hi ha com a substrat, el que s'agafa com a model, són versions normalment molt sofisticades d'un model que es diu CIR, que són les inicials de susceptibles, infectats i recuperats. Evidentment, aquestes classes no són suficients per classificar la població. Susceptibles són, bueno, gent que no han passat la malaltia però que estan en situació de risc. Els infectats són els que tenen la malaltia que estan infectant a d'altra gent i els recuperats són els bueno, gent que ja han passat la malaltia i s'han recuperat. Aquí no s'inclouen, per desgràcia, coses que han passat, que és gent que passa la malaltia i no es recuperen, etc. I he dit que aquest és un model extraordinàriament simplista. Simplement és per entendre això d'aquí, que és explicar que aquest és un model, se'ls diuen categorials,
I bàsicament el model el que fa, no cal ni que us mireu les equacions, simplement observeu que les equacions són molt simples, simplement el model explica com es passa o quanta gent passa de ser susceptible a ser infectat i quanta gent passa de ser infectat a recuperar-se. I he dit que aquest és un model altament insatisfactori, que aquí falten moltes coses, faltarien doncs, taxes de mortalitat, faltaria... en el cas del coronavirus faltaria doncs, reinfeccions, etc. Tot el tema del super, de les persones superinfeccioses, etc. Simplement és per dir que quan intentem fer models, el que acabem tots fent és bàsicament models categorials molt més complets que aquests i que, de fet, i això és un defecte que honestament hem tingut la professió, és que cada un de nosaltres sap el que sap i aplica les tècniques que sap. Llavors, aquí, per exemple, hi ha els estadístics, la gent que saben estadística i el que fan és aquestes equacions les pensen en termes de dades i estadística. La gent que sabem sistemes dinàmics, que les pensem com a models discrets o equacions diferencials. La gent que saben xarxes, doncs que apliquen models de xarxes. En dic xarxes, vull dir el que els físics anomenen xarxes complexes, que pensen que el món és una xarxa, és una network. No estic parlant de xarxes neuronals, i etc. Llavors, i en funció una mica del tipus de models que es fan, doncs surten certs resultats, es poden fer certs tipus de prediccions. Els models estadístics, òbviament, capturen millor el soroll, el fet de que és molt difícil obtenir dades. Els models dinàmics són més determinístics i capturen més l'estructura de les equacions de l'evolució de la malaltia. Dos comentaris molt breus i un és quines són les dificultats que té la modelització. Doncs, si us hi fixeu, encara que siguin molt simples les equacions, hi ha uns paràmetres que són doncs, el nombre, per exemple, la gamma aquesta, que és el nombre mitjà de contactes que té una persona infectada al dia. És evident que com més contactes tingui una persona al dia, més gent infectarà amb probabilitat. Clar, aquí ja veieu un problema que hi ha en totes aquestes, en tots aquests models, és el fet de poder saber quin és el valor, quin és el nombre mitjà de contactes que té una persona infectada al dia. Per posar això a les equacions. Val? Això costa de determinar. I aquí anem doncs, a les dues dificultats bàsiques d'aquests problemes. Una és el capturar la complexitat de la predicció, on intervenen no només factors epidemiològics, com la transició de susceptibles a infectats a recuperats, sinó que intervenen dades de mobilitat, de densitat de població on vivim, el fet de si portem mascareta o no, potser la quantitat, encara que el nombre de contactes que jo tinc al dia sigui el mateix, potser no, segur, perquè s'ha comprovat, infectaré menys que si no porto mascareta, etcètera. Aquesta és una 7 minuts, Lluís. Perfecte. Aquesta és una de les dificultats bàsiques. L'altra dificultat que hem tingut ha sigut el tenir bones dades. I això, a veure, aquests models, us vaig explicar, si un s'inventa uns paràmetres i aplica això, pot descriure unes taules d'evolució temporal de susceptibles i infectats com aquestes i pot fer unes gràfiques així. Però aquí el clau que he dit és això de si un s'inventa uns paràmetres. Clar, a la realitat els paràmetres no te'ls pots inventar, has de saber quins paràmetres són. A la realitat, quina és la feina que fem? A la realitat, la feina que fem és que aquests números que he ensenyat, que estan calculats amb el model, els observem i això forma part de la modelització, i una vegada hem observat els números, hem de fer els nostres càlculs per decidir quins són els paràmetres, segons el model que tinguem, que han generat aquests números. I una vegada tenim aquests paràmetres, llavors podem extrapolar el model endavant i saber què passarà demà, perquè els números que tenim són fins avui. Llavors, aquí és el problema gravíssim que hem tingut, que és les dades. Les dades, no hem tingut dades,
les dades han anat canviant amb el temps per necessitats mèdiques, per requeriments polítics, etc. I algunes dades simplement no estan disponibles i s'han tingut i s'han hagut d'inferir. Bé, això és el, diguem-ne, la situació en la que hem treballat. Llavors, ha servit alguna cosa això? I acabo molt, molt breument. Ha servit alguna cosa això? Home, jo crec que socialment s'ha entès que els matemàtics podien fer alguna cosa, però jo crec que la societat i els polítics, l'administració, no ens ha sabut aprofitar prou, perquè ni ens han encarregat cap feina, ningú ens ha dit, ei, us heu de posar a fer models, la gent que s'han posat a fer models ho han fet de manera voluntarista, i la veritat és que la percepció, tot i que a nivell de mèdia sí que se'ns ha fet una mica de cas, a nivell d'administració jo crec que se'ns ha fet poc cas. Llavors, propostes de futur. Tal com ha dit el panelista anterior, això és un assaig general i hauríem de fer els deures. I els deures per mi són tres coses i simplement les anuncio en plan telegràfic i acabo. La primera cosa és que a nivell d'administració s'hauria d'incentivar més el fet de que la gent es posi a fer models, perquè això no és tan fàcil i es necessita finançament per fer això. I els incentius des d'aquest punt de vista han sigut escassos. Necessitem tenir models d'aquests. Ah, i una cosa molt important que m'he oblidat de dir és que aquests models no es poden fer de manera separada, com he dit, d'especialitats d'estadística, etc. El model que triomfarà serà el model interdisciplinari on intervinguin tots els factors que he dit abans. Intervingui estadística, sistemes determinístics, xarxes, etc., que capturi totes les possibilitats de les especialitats. Per tant, i això, aquesta interdisciplinaritat s'ha d'incentivar i això és una petició que faria des d'aquí. L'altra petició és les dades. Si no tenim dades, un model és tan bo com les dades que té. I aquí hem tingut un problema. Per tant, ens hauríem de posar a protocolitzar dades i assegurar-nos que tindrem dades la propera vegada per entendre què està passant. I potser l'última cosa és, a nivell d'aprofitants a més, és tenir en compte que nosaltres també, els matemàtics, també podem fer logística i també podem ajudar, diguem-ne, hospitals, CAPs, etc., a organitzar les seves entrades urgències de manera més eficient. Amb això hi ha experiments fets per matemàtics per tota Europa i a fer prediccions concretes, a fer prediccions concretes locals que són més fàcils en aquest sentit. Aquí podríem millorar una mica. I potser ho deixo aquí.